Ribagorça, al cor de la Noguera. Paro el meu cotxe i resto badant. Les alzines que s'allunyen al capvespre de la terra surt el com sobre. Natural, les mentides... Bon vespre a tothom i benvinguts. M'han demanat que us expliqui una mica què hi fem avui aquí, convocats per una colla de 12 persones, 9 homes i 3 dones, que no s'han posat cap nom com a grup musical, perquè diuen que avui aquest concert que passarà aquí és efímer. En principi no ha de passar mai més, per tant, estem a punt de veure una cosa molt exclusiva. Aquest grup musical que ara esteu a punt d'escoltar són músics professionals, excel·lents, són gent del poble, músics fets aquí, a Navàs, que han decidit sorprendre'ns amb el concert que esteu a punt de gaudir i que sí que han volgut titular com a Cançons de la Terra. I d'on ha sortit tot plegat? Tot comença amb el Josep Ferrer. L'any passat va pensar que li venia de gust fer un concert en petit comitè amb les cançons que va estar interpretant durant la pandèmia. De fet, els amics sempre hem gaudit de les seves actuacions allà on s'endú, allà on va, s'endú la guitarra i per tant en podem gaudir. Però a més, durant la pandèmia, uns quants vam tenir el privilegi d'escoltar-lo sovint cantant-nos les cançons que més li agradaven del cançoner català. Va ser el trobador ideal. Si més no, jo el recordo al grup dels ciclistes, que tenim un grup de WhatsApp, cantant-nos cançons precioses i animant-nos al confinament. Hi havia gent, si ho recordeu, jo a la ciutat ho vaig viure, a Barcelona la gent sortia a cantar als balcons, aquí uns quants privilegiats vam tenir el Josep Ferrer cantant-nos al WhatsApp. La qüestió és que l'any passat en Josep Ferrer va pensar, podria fer això, animar la gent amb cançons, però reunint amics i familiars tots junts al voltant d'un escenari. Li va comentar a una bona amiga, la Montse Mollet, i ella el va animar a fer-ho encara més gros tot plegat. Com diu el Josep, va fer una bona carn d'olla amb tots els ingredients i no només amb els 4 cigronets que érem. Es van engrescar i van començar a preguntar entre els músics propers. Tothom va dir que sí de seguida, i aquí estem. Han estat 9 mesos assajant a l'estudi del Tito, cada dimarts a la tarda durant gairebé 3 hores seguides. Les edats del grup van des dels 17 anys fins als 66. Una barreja generacional que no ha impedit posar-se d'acord amb les cançons triades. Un repertori que s'ha anat modificant des de l'inici, però sempre a favor de la música, la llengua i la cultura catalanes. El Josep vol agrair la bona predisposició i col·laboració de tots els implicats en aquest projecte i que ara veurem a l'escenari. El repertori del concert és una sorpresa molt agradable per a les orelles. Ells mateixos ja us presentaran les cançons. Unes cançons triades expressament perquè ens agradin a tots nosaltres, però també perquè les puguin gaudir ells a l'escenari, que això també és molt important pels músics. Prepareu-vos, perquè això que ve ara és un macroconcert amb majúscules. És el concert de Cançons de la Terra. Caiguda del cel, no sóc cap llàgrima dels àngels ni el plor desesperat dels condemnats. Només sóc una petita gota d'un plugim fred, temerosa de la terra que s'embruta. A poc, en fong i l'essència, el perfum de la meva naturalesa, traspua dins la mare terra. I heus ací la vida, on els petits, acaronats per la mà més tendra que els ha vist néixer, creixeran embolcallats per la innocència. I quan et sentis de marbre i vinguin dies fets d'angoixa o caminis per carrers plens de por, si les llàgrimes et rellisquen com gotes de pluja, que aquestes omplin els nostres rius d'aigua dolça. I quan es facin a la mà, a mitjanit,
les esperin al cant de les sirenes i et regalin un cançoni amb somnis i llegendes d'un vent mariner. Gràcies i molt bona tarda, molt bona nit.
Fa 51 anys, més o menys, que el noi del poble sec, com l'anomenaven per ser el seu barri natal, o el nano, com l'anomenaven a Argentina, va cantar aquesta cançó per primera vegada. El nom, els que sou de la meva generació, ja sabeu que es diu Pare. Han passat tots aquests anys i el tema de la natura, el tema de la terra i del canvi climàtic no és pas que ho hagin millorat. Per tant, aquesta cançó, la lletra encara segueix sent ben viva. Dit això, i abans de començar a fer soroll, que és el nostre, volia donar les gràcies a la Mireia, que es nota que és la meva amiga, eh? Ho has fet molt bé, no sé on té. I sou tots. És que no us veu, eh? Bueno, doncs gràcies, Mireia, per la presentació. I voldria dir un parell de coses. Ja sé que després d'un parlament d'una periodista i d'un polític, ja no diguem, però d'una periodista tot el que es pugui dir semblarà poc. Per tant, diré el mínim. A més, aquí darrere ja saben, Pep, no diguis, no xerris tant, no xerris tant. Però hi ha coses que s'han de dir. La primera que vull dir és l'agraïment etern a tota la gent que veureu aquí dalt, d'aquests 9 mesos que els que ho hem viscut sabem què és i que avui tenim, no diré nervis, però ganes de que arribés ja això, perquè ja se'ns començava a fer llarg. I... Home, són 9 mesos. Sí. El que passa que també estem molt contents avui, perquè és el primer dia, i fem la inauguració. Però, per altra banda, també estem tristos, perquè és que demà és l'últim. I després de 8 o 9 mesos, pam, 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 avui primer i demà l'últim, i s'ha acabat. Però és així, per això ho vam fer i tots ja estàvem, ho teníem molt clar, això. Per tant, espero que gaudiu de tot aquest concert i si al final doncs, us ha agradat, que llavors és quan, fort aplaudiment per tots. Moltes gràcies i que gaudiu de l'espectacle. Sols
senyor. Gràcies. Quan has tocat el cel i sents a prop l'infern, camina sense fe, sense destí, sense saviesa, fugint del que no entens, fugint d'aquest present, pensant en aquells anhels, és l'única forma que tens de continuar. Tornarem a ser grans i tornarem quan sortim d'aquesta tempesta, que amaguem rere el rostre indiferent, però cou i ens fa sentir que hi tornarem. Trencar aquest desencens, comença en un mateix, tornem a les arrels dels somnis que ens van veure néixer. És temps de ser valents, és temps de ser conscients, que cal cor i cervell i no volem perdre ningú en aquest camí. Tornarem a ser anys i tornarem quan sortim d'aquesta I'm
cambra, sí senyor! Molt bé! Potser. Potser algun dia ballaràs com les fulles dansen al so de l'aire més pur que gela la pell bruna. I quan el vent bufi tan fort que amb la seva música fins faci moure la pols dels camins que tant discreixen, respira. Respira i pren la direcció que et porti la teva ànima, que jo et vigilo des d'aquí. I quan arribi la nit, tanca els ulls i deixa que la lluna t'esguardi i res et pertorbi els somnis dolços. Deixa que les estrelles dibuixin el teu destí. I a trenc d'alba, quan t'acaroni la claror, obre les ales i enlaire. Vola lliure com a ben huracanat, vola, vola lliure com si no hi hagués demà. Torna a fer-ho un cop més, per si demà ja no hi és.
I són els anys del Ticet. És el més gran aquí, eh? Sí, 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 sí. El segon, la teva cosina, i el tercer set seguió, no? Va, estic seguint. Va, una del Gaian Gai. Pol Petit! Thank you.
vella bona nit, molt bona nit. Va, que podeu cantar si voleu. Que bon vespre és quan estàs com a cansar i no saps el que fer i et quedes fixant i et trobes molt sol i el soroll s'esvaneix i mires el carrer i no hi ha gaire gent.
com bandera negra al cor. Neix el foc que crema dins el pou de l'ànima per la lluita tan anhelada de qui una amarga matinada ho va pagar amb la mort. I que mai s'aturin els tambors, que la música sempre t'acompanyi i com espurna de nit sigui comparsa creixent i nostra força alimenti. I quan el brillar dels teus ulls deixi anar llàgrimes sentides, que aquestes apaguin el foc de la impotència. I dansem, dansem sobre brases de festa, i que amb alegria i respecte, i avançant amb la gent, mantinguem viva la flama. La flama de tot un poble en moviment. Març de 1974, fa poc, ha fet 50 anys, moria executat a la presó Model de Barcelona en Salvador Puig Antich, l'última víctima del règim de la dictadura. En Joan Isaac, company, amic, li va dedicar una cançó a la seva companya sentimental, una cançó que porta per títol A Margalida. Ni els cims ni les aus no et saben les passes. Vas volar sense dir res, deixant-nos només el cant del teu riure. No sé on ets, Margalida, però el cant, si t'arriba, pren-lo com un bes. Crida el nom del teu amant, bandera negra al cor. Sovint ens creix a les venes en llegir el seu gest escrit per parets que ploren la història. No sé on ets, Margalida, però el cant, si t'arriba, pren-lo com un bes. Crida el nom del teu amant, bandera negra al cor. Reneixi el seu cor per camps, mars i boscos, i que sigui el seu nom com l'ombra fidel que és nostra tot hora. No sé on ets, Margalida, però el cant, si t'arriba, pren-lo com un bes. Crida el nom del teu amant, bandera negra al cor. Thank you.
Com esteu? Bé! Jo també. És flipant, això, eh, Josep? Això no ho farem mai més, eh? Demà és prou. Quan ens arroguen la plaça, també vam dir, això no es repetirà mai més, els que no han vingut s'han perdut. I si fem un altre pas a les 10? Sí. No, bueno, no sé si aguantarem. País petit! Thank you.
través del meu. Proclama d'un poble moviment, viure sempre corrents, avançant amb la gent de llevant contra un transportat sentiment. Viure mantenint viva la flama a través del teu. Proclama d'un poble moviment. S'ha vingut el Titot, ha vingut el Titot, no? Clar, ja ha vingut el Titot. Si no, el podria cantar ell, perquè... I el Titot. Ah, el Titot i el Titot, vale. I el Toti. L'últim dia que vol. Per costum deixar els berguedans.
Blanca d'escuma, dolça com l'aire, he viatjat feliç. Feliç i plena de vida. M'he deixat guiar per flama encesa i posant-hi sempre el cor. He estimat la nostra terra. Perquè de la muntanya a la vall, del cel a ran de mar, m'he nodrit de fans rebels que ja són la meva sang. Quan amb les mans toquem el cel i caminem amb pas valent, no oblidem que el que ens fa grans és la força de la gent. I cuidem sempre el bressol amb coratge i força al pit. Sembrem nostres anhels per fer fortes les arrels de l'estimat país petit. Que del cor de la terra es preparin els canons i que l'única guerra sigui el ressabovent que amb belles cançons ens ompli l'ànima de sentiment. Que tornen d'un lloc
volta i guarnida el palmeres el record. Escampant amb canyella totes les cales i amb petxines fent-li un bressó. I amb petxines fent-li un bressó. Del concert, que hagi arribat fins aquí ja pot marxar. Llavors ja va tot cap avall. Per això vam posar les cadires allà, perquè va ser... no ens ho volíem perdre. Vinga, va, senyors. Anem una mica, això? Por el meu propi mansón i tinc ganes de cridar
arribarem a alguna fotografia. Jugueu. Ja ens alimentem del món. Xerrem el pas sencer. Però si no ho es va desfer, les tres fes de creixent. Les fulles volen anar al vent. I diuen, si tots donen, pren! No esperar el dia ment, amb la suor del que fem, la juga el que rebem.
so i llums, a l'Ivan, la Gemma, l'Anna Riera, a l'Ajuntament de Navàs per fer tot molt fàcil en aquest sentit. Tito, gràcies per el somni que ens has fet allà a l'estudi, una mica doncs, a volar una mica tots, perquè ha estat molt guai estar cada setmana allà. I què més? Pobreu, eh? Ah, sí, molt important. Valentí Gubianes ens ha fet el logo de la Terra, no aquest, sinó un altre, que els que vinguin demà doncs, veuran alguna altra cosa. I molt especialment, una altra cosa vol dir una samarreta amb el logo. És el del cartell. I un fort aplaudiment, sisplau, per la Dolors Cabra, que ha fet aquestes veus de nou tan preciosa. No tenim futur, ni tindrem futur, si no tenim memòria. Però està en les nostres mans continuar teixint la història. És per això que en Pas Valent, encara que tinguem el vent en contra, no perdem mai la força i la il·lusió per junts atrapar l'horitzó. I avui, aquí a Navàs, han vingut a donar guerra al talent de la nostra gent. La gent de la Terra. S'havia de passar un lapsus i qui no pot tenir més que jo. S'ha de fer una última.
loteria sortirà un gran espatec que em faran ressons de guerra les parets de Tavertet. Des de Sau a la Cellera, des del far al Matagalls, el trabuc d'en Serrallonga tornarà al Serrallonga. Thank you.